Malgrat es digui al contrari, un dels punts més forts d'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar combats i personatges. En aquest canal s'analitzarà des d'una perspectiva enfocada exclusivament en el manga, l'única font canònica, i comprovarem com sovint les guies oficials no entenien l'obra i la feien semblar molt pitjor del que era en realitat. Com molt bé sabreu molts dels fans de la sèrie, l'Akira Toriyama era un autor excèntric, que sovint buscava estalviar-se tanta feina com li fos possible. Sense anar més lluny, el motiu pel qual el color dels cabells dels superguerrers és groc era estalviar-li al seu ajudant la feinada d'haver de pintar els cabells dels protagonistes a cada panell, ja que en el manga original en blanc i negre el color groc es representa amb el blanc, és a dir, no pintar res, mentre que el negre, lògicament, implica gastar una bona quantitat de tinta i de temps. I personalment, estic convençut que el seu estil de dibuix ultraeficient també respon a aquesta filosofia. Només cal que comparem una pàgina del manga de Bola de Drac Super amb una del manga original per veure que el manga de Super treballa amb moltíssimes més vinyetes i dibuixos per pàgina, i sovint per acabar tenint un ritme fins i tot més lent. Però de vegades, l'Akira Toriyama portava el concepte d'estalviar-se la feina massa al límit, i en aquest vídeo analitzarem un dels casos on això li passa factura. Ens traslladem a quan el Cèl·lula li està explicant al cor petit els seus orígens. En un moment determinat de l'explicació, quan està enumerant els lluitadors que el composen, el Cèl·lula fa referència al Freezer i al seu pare i, mentre ho fa, veiem dos panells reciclats de quan el Trunks els va matar. Aquests panells han estat la font de moltes confusions, ja que molta gent se'ls prenia literalment i, per tant, creuen que al passat del Cèl·lula ja hi va haver un Trunks que viatgés del futur per matar el Freezer i el seu pare i donar la medicina al Goku. L'objectiu d'aquest vídeo no és dir que totes les teories sobre la paradoxa que tinguin un Cèl·lula provinent d'una línia temporal on el Trunks ja hi hagi viatjat estiguin malament. Això dependrà de com lliguin tots els fets. Però sí que vull desmentir que ens haguem de prendre aquestes vinyetes de manera literal. I és que pensem-hi. Fins i tot suposant que el Cèl·lula vingués d'una línia temporal on el Trunks ja hi hagués viatjat, perquè el Freezer i el Colt morissin exactament tal i com ho van fer a la línia temporal que veiem al manga, implicaria que el combat contra el Colt i el metge va anar exactament igual entre línies temporals. Tenint en compte que la immensa majoria dels canvis entre la línia de temps original i la que segueix el manga s'han de produir al primer viatge del Trunks al passat, el segon ja es produeix massa tard com per tenir cap impacte sobre el laboratori del Dr. Gero o el Goku, i que el viatge del Cèl·lula va tenir un impacte mínim, se'm fa impossible pensar que aquests panells siguin res més que el mestre Toriyama estalviant-se feina. Pel funcionament que té la paradoxa temporal de Bola de Drac, multiversos creats a partir de canvis produïts en el passat escrit d'una altra línia temporal, les diferències entre universos s'han de poder justificar per algun dels canvis produïts als viatges. Fixem-nos en el rei Colt, on fins i tot cada fil de sang coincideix amb el que vam veure al combat del Trunks. Perquè els fets es reproduïssin amb aquesta exactitud, seria necessari que cap dels canvis afectés aquesta lluita, cosa que contradiu la immensa quantitat de canvis que el manga ens va dir que se'n van derivar. Per tant, que un petit error de l'autor no ens confongui. Aquests panells són l'autor estalviant-se feina, res més. Va agafar dos dibuixos que ja tenia i els va reaprofitar sense donar gaires més voltes al tema, sense pensar que fent-ho podria confondre a tants fans de l'obra. Com podeu veure,
Fins i tot els genis més grans cometien errors de tant en tant. I no passa res. Tots som humans i aquest bon home aquesta obra la improvisava pràcticament sobre la marxa. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que l'hagueu fruit de valent i que ens vegem als propers. Salut!